és que vaig decidir aquest títol i agraeixo que s'hagués acceptat tal com el vaig proposar, perquè crec que és una ocasió idònia per pensar la riquesa d'un mot com dignitat. Certament la paraula equitat és una paraula que ens resulta més senzilla de definir. Les dues procedeixen del llatí, equites, dignitas, però la que té més complexitat, la que té més dificultat semàntica i especialment llegir les derivades i les interpretacions que es deriven de reconèixer l'ésser humà com un ésser dotat d'una sublim dignitat, és la paraula dignitat. Aquesta és la que ens resulta més difícil de concretar i d'explicar. Per això el títol és, encara que serà naturalment molt esquemàtic, de què parlem quan parlem de dignitat. Aquest és un títol que no és original meu. Aquest títol s'ha produït en molts altres conceptes i de fet ha donat peu a títols molt celebrats, de llibres en francès, en alemany, en anglès, no? De què parlem quan parlem de solidaritat, de què parlem quan parlem de tolerància o de què parlem quan parlem de justícia. El títol vol dir, parem atenció, és una paraula molt emprada, però estranyament definida, i a la vegada obre una diàspora hermenèutica, no? Un camp d'interpretacions molt ampli. Començo amb una constatació, i és una constatació que tots poden fer, molt probablement ja l'han feta, que és una paraula, la paraula dignitat, extraordinàriament emprada en declaracions de caràcter universal. Una mera lectura de declaracions de drets des de 10 de desembre de 1948 fins, per exemple, a la declaració o la Convenció dels Drets de l'Infant, només marcada el 48 al 89, un s'adona que en aquestes declaracions que emergeixen de Nacions Unides, la paraula dignitat és sempre referida, inclús adjectivada. Dignitat inherent, eh? Inherent dignity. Una segona constatació és que en les anomenades constitucions democràtiques, també en la nostra, o en les constitucions democràtiques d'arreu d'Europa, especialment les fetes després de la Segona Guerra Mundial, una paraula que no hi manca també és la paraula dignitat, a la Constitució Alemanya, per exemple. Això també és una altra constatació. I una tercera és en els codis deontològics o en els codis d'ètica professional. La paraula dignitat generalment hi és. Ara, en cap d'aquests textos, perquè tampoc els pertoca, perquè no forma part de les seves finalitats, es defineix, s'aclareix. És lògic, no és una de les seves finalitats. S'utilitza el mot i aleshores obre un camp d'interpretacions en el lector respecte i què vol dir dir que la persona té una dignitat sublim. O, dient-ho amb la fórmula de la declaració del 1948, que tot ésser humà està dotat d'una dignitat inherent. A vegades filosòficament s'utilitza el terme intrínseca, o la declaració amb bon encert va optar per l'expressió inherent, que jo crec que és exactament igual, intrínseca que inherent. Doncs la primera constatació és l'ús de la paraula. Fins i tot un ús, algú ha denunciat abusiu. Un ús que, de tant emprat, al final acaba sent una paraula cosmètica que ornamenta bé un discurs, però que, al final, és vàcua, no diu res, no expressa res. L'altra constatació que vull fer, abans d'anar al nucli de la qüestió, és l'ús de l'adverbi dignament. Viure dignament, treballar dignament, morir dignament, dret a morir dignament. És una altra de les paraules, l'adverbi, ja no el substantiu, sinó convertit en adverbi, més emprats. I quan un s'endinsa en aquestes expressions, també se n'adona que hi ha interpretacions radicalment distintes. No? Què vol dir treballar dignament?
Què vol dir treballar dignament al sud-est asiàtic? I què vol dir treballar dignament a Barcelona a l'any 2019? A què es pot anomenar un treball digne? Quantes cops són eufemismes d'explotació humana, no? Encara que emprem el mot treball. També el mot treball, com sabem, és un mot dels més difícils de definir i de que sovint, senzillament, és un esperpent d'allò que originàriament és treball. És a dir, una imatge deformada i grotesca del que hauria de ser un treball, no? L'expressió de Pallinclan per referir-se a l'esperpent. Doncs bé, quan això intenta aclarir-ho, què vol dir viure dignament? Què vol dir morir dignament? S'ha de donar que hi ha aquesta multiplicitat d'interpretacions, que no es mouen només en el terreny teòric, sinó que tenen les seves concrecions jurídiques, les seves concrecions polítiques, les seves concrecions pràctiques. Per això em sembla interessant fer un esforç intel·lectual per dir de què parlem quan parlem de dignitat. De què parlem? Llavors, per fer aquest exercici, al meu entendre hi ha dues vies. Una via és la via diacrònica. Què s'ha dit de dignitat des del mateix moment que el mot és emprat? I això seria fer allò que els alemanys en diuen, el bisbe Sergi en sap, i llarg, una Begriffgeschichte, no? Una història del concepte. Anem a fer la història del concepte dignitat. Això seria un curs de doctorat, un petit curs de doctorat. Preciós, no? Però no és pertinent amb una presentació que ha de ser panoràmica, esquemàtica i sobretot divulgativa. Però fer-ho bé representaria adonar-se que aquest mot ha anat atresorant significats diferents, no exactament idèntics, diacrònicament. I aleshores podríem prestar l'atenció a quina ha estat l'aportació decisiva de l'humanisme cristià en la comprensió de la dignitas romana, per exemple, i la seva universalització a tot ésser humà, també els esclaus. Però havíem de reconèixer que en determinats moments de la història l'atribució de dignitas a algú era un segment extraordinàriament reduït del conjunt de la ciutadania. Només alguns eren considerats dignes. Això seria una presentació que ens permetria veure panoràmica històrica els diferents significats acumulats com sediments amb una formació geològica que va adquirint el mot dignitat. L'altra és l'aproximació sincrònica, que diu, de totes maneres, en el present, que hi ha desenes de filòsofs, de moralistes, de teòlegs morals, algun aquí a la sala inotable que s'endinsa en el concepte de dignitat, seria una anàlisi més panoràmica d'allò que avui els teòlegs, els filòsofs, els pensadors diuen que és dignitat. Un no exclou l'altre, certament, però no hi ha dubte que són dos enfocs diferents i que jo crec que no pots de cap manera oblidar l'històric, perquè al capdavall bona part de les idees que tenim de dignitat avui són manllevades, heretades d'idees que es van formular al 18, que es van formular al Renaixement, discurs sobre la dignitat de l'home, Pico de la Mirandola, etc. No? Podríem anar rascant textos i veure la genealogia d'aquests conceptes. La meva opció és fer una panoràmica dels conceptes que s'associen a dignitat. Allò que diríem les paraules clau. Per tant, un esquema visual, que pròpiament serà un pentàgon, que té 5 vèrtexs, que intenta respondre la pregunta de què parlem quan parlem de dignitat. Diguem la paraula dignitat a 5 mots, per mi, decisius. Que almenys l'associació d'idees m'hi reporta directament. I justament és el que faré, evitant naturalment referències, però sí almenys subratllant alguna inspiració que em porta a fer aquesta associació d'idees. El primer vèrtex d'aquest pentàgon, el primer vèrtex, és el següent, no? De què parlem quan parlem de dignitat? Parlem d'un ésser al qui se li reconeixen drets, per tant, d'un subjecte de drets. Deu entendre dir que un ésser té dignitat vol dir reconèixer-li que té drets, encara que ell no ho sàpiga, encara que ell no sigui conscient.
atesa la seva vulnerabilitat, la seva fragilitat, el seu estat de dependència crònica, el seu estat incipient de desenvolupament, subjecte de drets. Això, però, obre un debat enorme, que no és un debat fàcil. I qui és subjecte de drets? I naturalment hi ha un consens respecte als éssers humans, un consens que no és un consens històricament universal. En el passat dirien només alguns, els que tenen aquests trets, són blancs, són ciutadans, o tenen papers, no? I els que no tenen aquest document no en tenen. Ah, no. Per tant, dignitat és reconèixer algú com a subjecte de drets. Ja podem identificar que aquí els grans problemes són en quin moment reconeixem que algú, primer de tot és algú i no només un objecte, i segon, en quin moment reconeixem que és subjecte de drets. I per tant se li pot reconèixer com a mínim els 30 articles de la declaració, entre ells el dret a la vida, o el dret a la integritat, o el dret a la salut, o el dret a l'educació, o el dret al treball, o el dret a les vacances pagades, diu la Declaració Universal. Pagades. No s'hi val acomiadar el mes de juny, torni el mes de setembre i ens estalviem 2 mesos de parar-li. Pràctica molt comuna en el precariat que observem avui. Primer subjecte de drets. I naturalment aquest mateix debat el tenim respecte al final. En quin moment un ésser humà deixa de ser subjecte de drets, no? Si és que arriba aquest moment. Però és que el debat és més gros, perquè ens trobem amb ideologies que consideren que hi ha éssers no humans que han de ser considerats com a subjectes de drets, per exemple, alguns primats, o bé màquines intel·ligents, que també se'ls ha de reconèixer com a subjectes de drets. Tant el debat no és senzill, no hi vull entrar ara, però sí que la primera paraula que associo amb dignitat és, la primera expressió és subjecte de drets. Hi ha una segona paraula en aquest vèrtex, que és la següent. I aquesta té una clara genealogia kantiana. No? Què vol dir que una persona, que un ésser, és digna o ha de ser tractat dignament? Que ha de ser tractat com un fi i mai únicament com un instrument. La famosíssima expressió d'Immanuel Kant a les seves obres ètiques, per descomptat la fonamentació metafísica dels costums, però també la crítica a la raó pràctica 1788. Això vol dir reconèixer que algú és digne, que és un fi i no un instrument. Que és el fi d'una acció, el fi d'un sistema, el fi d'una institució, i no un instrument o un objecte al servei de quelcom suposadament superior. L'estat, la ciència, la nació. No, el centre és la persona, és el fi. És el fi en si mateix. El terme que utilitza és Zweck in sich selbst. Fi en si mateix, finalitat en si mateixa. De tal manera que tractar-lo indignament és objectivar-lo, instrumentalitzar-lo, convertir-lo en objecte, cosa, al servei de suposadament una realitat més digna que ell, el mercat, el negoci, l'alliberament d'una terra. Però és que el fi és la persona. Això vol dir, en el fons, que sí que té incidències pràctiques. És a dir, quan un reflexiona sobre aquesta forma d'entendre la dignitat, vol dir que ha d'estar molt atent a les formes d'instrumentalització. Ja siguin explícites, l'esclavitud, és una instrumentalització explícita, ja siguin formes d'instrumentalització subtils, manipulacions, adulteracions, que dius, de facto no ho sembla, però ho és. Quan hi ha instrumentalització, deixa de ser tractat com un fi en si mateix. Tractar-lo dignament vol dir tractar-lo com una finalitat en si mateixa. I no com un objecte o com a mercaderia per assolir una altra finalitat. Això és el segon punt del vèrtex. Clar, la pregunta aquí també, filosòficament, és interessant. I per què hauria de tractar-lo com un fi?
què hi ha en ella d'excel·lent, de sublim, de meravellós, d'enigmàtic, què hi ha en la condició humana, magnum miraculum, deia Sant Agustí, que hagi de ser tractat com un fill i no com un instrument al servei de... I aquí naturalment entrem en un debat d'antropologia teològica i d'antropologia filosòfica, no? Però que no pot passar-hi un de puntetes, no? Perquè si no sucumbeix al dogmatisme. Perquè sí, home, doni algun tipus de raons, sobretot en un context on molts tracten instrumentalment la persona i a més els hi dona molts rèdits econòmics. Per tant, si un diu, aquí hi ha una frontera que no es pot depassar, hem d'argumentar molt bé per a què. Què hi ha de meravellós, què hi ha d'extraordinari en l'ésser humà, en tot ésser humà, que requereix aquesta cura i aquesta atenció en la relació amb ell. L'altre vèrtex és la paraula integritat, que és un mot també d'origen llatí, com saben, integritas, no? I que, al meu entendre, és un d'aquests vèrtexs que també va relacionat amb dignitat. Què vol dir tractar dignament algú? Tractar-lo respectant la seva integritat, com un tot íntegre, com un petit cosmos, microcosmos, deien els clàssics, fràgil, vulnerable i inestable, que ha de ser tractat amb cura. Ha de ser tractat amb tanta cura si no es trenca. Però valuós que sigui, no vol dir que no sigui fràgil. És un estoig que a dins té quelcom meravellós, però és molt fràgil, extraordinàriament vulnerable. Meravellós a l'última obra de Jean-Louis Chrétien, de la fragilitat, no? Dels filòsofs més interessants, l'Institut Catòlic de París, viu, no s'ha traduït que jo sàpiga encara el castellà o el català, però ho diu, diu, és un ésser digne, però sumament fràgil, com una canya, no? La canya de Pascal. Que dius, utilitza la imatge per definir la condició humana. Molt fràgil una canya, de fet un nen la parteix. D'aquí la necessitat de tenir cura de la integritat, que vol dir vetllar perquè pugui créixer i desenvolupar-se, també diem integralment, en totes les seves dimensions. Però dignitat vol dir respecte a aquesta integritat, cura aquesta integritat. Això només no vol dir físic, parlem d'integritat física i d'integritat moral. La física té a veure amb l'acostament a aquesta persona. No? On viu, on treballa, quin aire respira, què menja, on dorm. Tot això té a veure, no? La integritat física. No? En quin ecosistema està aquesta persona que pugui créixer i desenvolupar-se? No? Hi ha ecosistemes tan tòxics que aquesta integritat tan fràgil es desintegra. De fet, els processos de patologia són processos de desintegració, de caotització. El primer metge d'Occident, que és segle V abans de Crist, Hipòcrates, quan descriu el procés de patologia o de malaltia, el descriu com un procés de pèrdua d'un petit cosmos, no? S'ha caotitzat, perquè aquesta integritat és molt feble. Si canvia la temperatura, si hi ha partícules patògenes en l'atmosfera, vostè respirarà i emmalaltirà. Això vol dir que tenir cura de la integritat individual vol tenir cura dels ecosistemes socials, polítics, econòmics, educatius, per descomptat mediambientals, laudato si, Papa Francesc, perquè depèn de quin ecosistema es desintegra, es desfà. No pot sobreviure en aquest ecosistema. I després hi ha la integritat moral, que vol dir la imatge, l'honor. Vol dir tractar algú dignament, vol dir respectar la seva imatge, el seu honor. Això seria tot el contrari de la calúmnia, la difamació, totes aquestes pràctiques tan habituals, impunement a les xarxes socials. No? Vostè es tracta indignament algú, o no l'he tocat, no, però ha deteriorat la seva imatge. I a més, ho ha intoxicat digitalment. I ara costarà Déu i ajut refer aquesta reputació sense, per altra banda, proves que expliquin aquesta crisi reputacional. Pot passar amb una empresa, pot passar amb una organització, pot passar individualment i, de fet, passa.
Doncs això és un atemptat també contra la dignitat, que té a veure amb aquesta integritat moral, aquesta imatge de l'altre. I encara un altre vèrtex, que és el que parla de valor incalculable. De nou Kant, valor i preu. Dir que un ésser té dignitat vol dir que no té preu. No està al mercat. No es pot comprar i vendre. O que no hauria de poder-se comprar i vendre. Hi ha llocs al món que una dona val menys que dos camells. Dos camells són més cars que una dona. Llavors, què és la dignitat? És reconèixer que aquest ésser té un valor infinit, incalculable. I que, per tant, no el podem posar en una balança, ni el podem quantificar en el mercat, en virtut dels seus músculs, els seus tendons, la seva dentadura, com es feia amb els esclaus, a l'anomenat Nou Món, durant segles. No? Allò que va denunciar Bartolomé de las Casas en el seu conegudíssim assaig sobre la destrucció de les Índies, no? Denunciant la situació i el pare del dret internacional en Vittorio Molina. No? Dius que aquestes persones tenen dignitat i per tant no poden ser tractades com mercaderies, preu. Ja veiem que aquest vèrtex té molt a veure amb tractar l'altre com a mitjà. Però vull aprofundir en el terme valor, perquè és la paraula que associo aquí. Dignitat igual a valor infinit. No? Hi ha un llibre de la Cortina que distingeix entre valor i dignitat. I la seva tesi de fons, que jo comparteixo, encara que procedeixi d'una altra tradició filosòfica, és que les persones tenen dignitat i les coses tenen valor. I les podem valorar. I les podem quantificar. I finalment posar-li un preu econòmic. 50, 60, 10, 1 milió. Naturalment aquesta afirmació no agrada als animalistes. De cap manera. De cap manera. Perquè parlen de la dignitat animal. No només del valor dels animals, de la dignitat. Del ximpancé, de l'orangután, del bonobó, dignitat de l'animal. En canvi, quan parlem de valor infinit, parlem, en primer lloc, d'un element molt interessant que reflexiona un filòsof danès actual, que és Peter Kemp, el caràcter irreemplaçable de cada persona, únic. A mi m'agrada dir un Kierkegaard, no? La unicitat. Quan parlem de valor infinit vol dir és que no hi ha possibilitat de repetir-te. El caràcter únic de cada ésser humà. Això quan un hi pensa s'esglaia. Hi ha un fragment de Pau Casals que no es caracteritzava precisament per escriure, sinó per composar i desenvolupar una música que va encisar fins i tot els Kennedy a la Casa Blanca. No? Però el gran Pau Casals té un text que jo cito per donar una autorreferència al començament d'un llibre, que diu, si realment tinguéssim en la consciència què vol dir que cadascú de nosaltres és únic, quedaríem esglaiats. Perquè vol dir, no hi ha hagut ningú com tu en la història, no hi haurà ningú com tu en els que vindran. Únic i efímer, però únic. Llavors, això dona un valor infinit a cada persona. Una altra cosa és quan aquesta persona és tractada com a cosa, com a objecte. Vol dir que el tractem ja com un element que pot ser reemplaçat. I Peter Kemp diu, es pot reemplaçar la funció. Sí, certament un professor es mor i en posen un altre. Però aquell professor mai més. Aquí hi ha algunes persones que hem compartit alguns professors, que ens han ensenyat molt, no? Pare Eusebi Colomet, per exemple. Us he enviat el d'avui, no? Per citar-ne alguns. Però mira, Belloso, que ens han deixat. Alguns fa molt poc. Diu, sí, hi ha un altre professor que ensenya el misteri de la unitat, no? Hi ha un altre professor que ensenya història de la filosofia contemporània, i tant. No? La funció es pot substituir, el rol també, però la manera com aquell professor ensenyava, no, perquè és única. Era el seu modus operandi, la seva forma d'oquendi, la seva manera de irradiar el que és en el món a través de l'acte docent. O l'acte que fos. En el teu cas és aquest. Llavors aquesta unicitat és, per mi, un dels elements que dona aquest valor infinit a cadascú.
i que el fa irreemplaçable. El títol d'aquesta obra de Peter Kem és L'irreemplaçable. No podem reemplaçar. Un pare, una mare, un germà, no podem reemplaçar. Deixa un buit que no pot tapar ningú. Per això l'absència és tan difícil de digerir. Perquè si fos un objecte, poses un objecte igual i el buit queda tapat. Però quan parlem d'una persona, dius, és que aquesta absència ha deixat una esboranca en la meva ànima que un altre no pot tapar. I a més l'altre no ha de ser un instrument per tapar-la, perquè l'utilitzaria com un instrument. I és un fi en si mateix. I l'últim, vèrtex, que jo associo directament a la paraula dignitat, és la paraula respecte, que té a veure amb el tracte. Respecte, com diu l'amic Josep Maria Esquirol, és la mirada atenta. És una mirada que no és ni invasiva ni indiferència. És molt interessant. Tractar dignament algú no és la indiferència. La indiferència és obscena. El papa francès té textos molt interessants sobre la indiferència, especialment sobre la globalització de la indiferència. El famós és humiliar Lampedusa, no? Primer viatge que fa des de la ciutat del Vaticà, dins d'Itàlia, a l'illa de Lampedusa. No? La globalització de la indiferència. Això s'ha aplicat a molts àmbits, no? La indiferència envers el medi ambient, la indiferència envers els sobrans urbans, la indiferència envers Déu. Un la pot aplicar a diferents termes i s'adona que realment viu una societat on l'obscenitat de la indiferència és el pa de cada dia. Això no és el respecte. Però a vegades utilitzem el respecte com un eufemisme d'indiferència. Però jo respecto tothom. A mi em porta un rap, el que vostè pensi. Però és més bonic dir, jo respecto tothom. Tampoc és la ingerència el respecte. Tampoc és la intromissió. La invasió. Jo respecto aquesta cultura. Jo respecto els seus hàbits, la seva llengua, la seva tradició, la seva manera de fer, la seva idiosincràsia. Quan hi ha colonització, quan hi ha invasió, quan hi ha tutela, vostès no respecten. Envaeixen i el que fan és clonar el seu centre en tota la perifèria. Vol dir una mirada atenta que està vetllant però no envaeix. La imatge que se m'ocorre, i vaig concloent, per parlar de respecte, és la imatge materno-filial, el vincle materno-filial, quan és ben exercit, naturalment. El fill és el fill. El fill no és propietat, ni pertany a la mare. Encara que sense la mare no hi ha fill, certament, ni pare. Però el fill no és una propietat, que un té com a possessiu. Llavors, quan un respecta el fill? Home, quan és indiferent, no. Llavors hi ha abandonament, hi ha deixadesa, i això porta tot tipus de problemes d'índole social, ja ho veiem. No? Això no és respecte, això és indiferència. Ara, quan hi ha hipermaternitat o hiperpaternitat, aquest tipus de substantius que avui utilitzem, fins i tot en llibres i en literatura especialitzada, vol dir una ingerència permanentment a la seva vida, en el seu WhatsApp, en la seva vida personal, en la seva intimitat, escolti, això no respecta. Vostè està ingerint-se en la seva vida privada, en la seva vida íntima, ni que sigui ben intencionadament, que no caigui, no naufragi, perquè no tingui males amistats, lògic, els pares patim, forma part de l'ADN de la paternitat i de la maternitat patim. Forma part. Llavors, el respecte és aquest punt entremig, entre la indiferència i la colonització. Ho dic perquè de vegades, això s'ha criticat molt a Europa, el seu eurocentrisme, diu, hem anat a altres llocs amb la voluntat de fer-hi arribar un missatge, però el que hem fet és desintegrar, desfer, destruir o colonitzar i reproduir els modes i costums del centre i destruir la colònia. El respecte i la dignitat, però hi ha molt, molt units. És un altre d'aquests vèrtexs que permet estirar el fil. No? Al final tens el pentàgon, però amb fils que permeten convertir-se en una estrella i que a la vegada fan les seves ramificacions. Concloc. De què parlem quan parlem de dignitat? Doncs parlem del reconeixement.
que seria per mi la si no un vèrtex més, seria com la postila final, reconèixer. I el reconeixement és un d'aquests mots que sobretot ha desenvolupat un autor com Axel Honneth, no? Tercera generació de l'escola de Frankfurt, no? Parla de la societat del menyspreu i parla que davant de la societat del menyspreu el que cal reivindicar és el reconeixement. I el reconeixement no és donar un pa. És tractar l'altre com a igual. És tractar l'altre com a interlocutor vàlid, com a algú que compta. De vegades convertim el subjecte vulnerable en un dipòsit assistencial. Aquí té el pa, la manta i el sostre. Següent. D'acord? Palies unes necessitats. No és poc. Palies unes necessitats, però això no és reconeixement. El reconeixement és adoptar el seu lloc i tractar-lo com un igual. Com estàs? Com et va la vida? De tal manera que superar la asimetria o superar la tendència paternalista a veure l'altre com algú que senzillament està en una situació de molta dependència institucional. Reconèixer l'altre. Ets algú que comptes. Ets algú que comptes. I no només un dipòsit assistencial. Això és reconeixement. Quan hi ha això, l'altre experimenta autoestima. Conto, sóc algú. Quan no hi ha això, l'altre s'indigna. Sóc invisible, no em reconeixen. Com a molt, em llencen engrunes. Però això no és reconeixement. Això és caritat mal entesa. Això és caritat mal entesa. Llençar les engrunes. Per tant, jo diria que la culminació d'aquest pentàgon, o que fins i tot em podria dir el centre, tot pentàgon té un centre, com tot hexàgon, no? És el reconeixement. De què parlem quan parlem de dignitat? De reconèixer. Els drets, la unicitat, la singularitat, la integritat, la intimitat de cada ésser humà. Deixo el debat filosòfic per altres entorns. El debat respecte i qui o què podem anomenar un ésser dotat de dignitat. Per aquest debat no és gens obvi. Encara que naturalment alguns d'aquí tenim claredat respecte a on marcar la frontera. Però la frontera s'ha tornat molt borrosa, molt tèrbola. Tant en el conjunt de la vida humana com el que representa altres éssers i criatures del món. Moltes gràcies per l'atenció. Thank you.